Per ser, haurà notat que el senyor Forcadell no s'hi ha pogut quedar perquè ha hagut de marxar, perquè havia d'anar a recollir la seva senyora a la perruqueria, perquè demà tenen un casament, com ho ha explicat al principi del programa, i ha marxat gràcies a Avant Taxi, que és un servei de taxis fantàstic, que has d'anar a Badalona a qualsevol lloc, Avant Taxi, que has d'anar cap a Barcelona, Avant Taxi, que has d'anar pel Maresme, Avant Taxi. Truqueu en aquest número de telèfon que apareix per aquí en pantalla, escolta, un servei, uns taxis, una simpatia, una cosa meravellosa, Avant Taxi, prenent una nota. I nosaltres hem pres nota perquè abans hem dit tindrem pernil, i ja estem aquí tallant pernil, l'Àlex, que ens està de Can Vila, un pernil. D'on venia aquest pernil? De Guijuelo, de Salamanca. De Guijuelo, de Salamanca. Molt bé. I no has portat els papers, no? Tampoc, per si de cas. No, s'han deixat allà. Només venia el d'això. Doncs nosaltres podem llançar, podem anar picant, eh? Espera que beneixis la taula, tu, per poder. Sí, faltaria això, però no. Mira, vaig estar a punt de ser capellà, tot s'hi dit. Sí, però vaig dir, m'agraden massa les dones. I van riure. I el pernil. I el pernil, també. Però bueno, sent capellà es pot menjar pernil. En aquest sentit no hi ha res. Jo volia introduir un tema de conversa, perquè això és una conversa, és un vermut. Sí, sí, pots anar picant. Sí, ja aniria passant jo. Ment sana i corpore sana. Jo que tenim aquí un home d'esports de TV3. Tenim el doctor Parramon, que ens ha parlat abans de l'artrosi, de com prevenir una mica això, i l'Albert, de Fundació Nativida, que també fomenteu una mica l'activitat entre la gent gran. Vosaltres, per començar, tu has dit que sí, feies pràctica d'esport. Procuro fer una miqueta d'esport cada dia. El que passa que, segons ha dit abans el doctor Parramon, barreges esports, m'has dit. No? Bueno, no gaire, eh? Bueno, no, ara no em tries enrere. Feies cor... Havia fet bàsquet. Sí, esquio de tant en tant, però bàsicament el que faig allò amb rutina és la suadeta amb la màquina acrolíptica, i alguna vegada una mica d'espinning o córrer una mica, però... Això va bé per l'artrosi, en aquest sentit? No, depèn del temps que hi dediqui, però una mica cada dia tampoc una horeta. Farà cap mal, eh? Una horeta està bé, és correcte. S'està acabant el xai. Quan canviem, jo insisteixo que quan un està acostumat a fer feina determinada en un tipus d'esport i que té els gestos molt ben controlats, quan canvia d'esport té moltes possibilitats de lesionar-se. Ara, el que passa que aquí, per exemple, amb ell el que li faltaria seria també bellugar-se i fer una mica de proprioceptivitat. Bellugar proprioceptivitat. És a dir, posar les articulacions amb estrès de tal manera que les articulacions del turmell, per exemple, quan nosaltres estem trepitjant, ens estem bellugant, caminant, saltant o ballant, aleshores hi ha unes terminals en les articulacions que envien informe al cervell. Llavors el cervell automàticament envia informes a tots els lligaments i a tota la musculatura del turmell perquè el turmell estigui en alerta i no es lesioni. I això també s'entrena, com qualsevol altra sensibilitat, com per exemple el gust. És a dir, d'entrada, segurament... D'entrada, segurament, potser a un nen petit no li agradaria el pernil, però si hem educat la sensibilitat, hem educat el sentit de prendre un pernil tan excel·lent com aquest, doncs aleshores estem ben entrenats i el gaudirem millor. Doncs això és el mateix. Tenim que entrenar les articulacions a posar-les amb estrès, controlat per nosaltres, perquè el dia que arribi l'estrès de veritat ens en puguem sortir més i millor. Clar, doctor, però és que a partir de certa edat hi ha, per exemple, esports com futbol, com bàsquet, que ja et dic que feia un, que era el partit del marató, i prou, són més arriscats i més perillosos, eh? Exacte. És a dir, quan si ho fas una vegada, molt més fàcil que tinguis una lesió que si ho fas d'una forma continuada. Tu, Albert, fas esport? Sí, jo faig esport. El que passa és que, vull dir, vaig començar amb el futbol i el bàsquet, aquestes coses, i hem acabat, doncs, amb el golf o amb el tenis. El golf està bé, el golf relaxat, suposo, no? Millor en aquest sentit. És un esport que va bé sempre que l'esquena hi aguanti. Aquest és el problema del golf. La columna vertebral no està específicament dissenyada pel golf. Tinc un amic que deia... Quan s'acaba el sexe comença el golf. I dic, bueno, doncs esperarem una miqueta. No està malament. Tot això és per la gent gran, és molt bo que la gent faci activitat física. És a dir, a vegades confonem esport amb competició. I és senzillament gaudir. Gaudir, activar el cos, moure's. Jo conec un parell de persones, per exemple, que amb 90 anys estan fent aquagym. Això diuen que és boníssim, sobretot el que és aigua. Doncs és una manera de moure el cos, de moure una mica més desgravitat, perquè l'aigua fa que totes les articulacions siguin més fàcils de moure. Les articulacions es belluguen millor dintre de l'aigua i, a més a més, sense pes, ni tan sols el pes del cos. Per tant, l'articulació pateix menys i ho agraeix, evidentment. Hi ha una cosa que no heu comentat. Jo, per exemple, faig aquesta mitja horeta, una horeta d'esport diària, a banda de que em va bé físicament, però sobretot pel cap. Això anava a dir, el cap, suposo. És a dir, jo si no faig... Els dies que per la roca sigui no puc fer aquesta horeta,
a la tarde no hay que aguantar. Aquí s'ho fa. Sí, porque falten segurament les endorfines, que son las morfines naturales que un segrega cuando un fa esport. Amigo. Y aleshores això s'enganxa. Per exemple, els maratonians, els que corren cada dia, etcètera, vull dir, necessiten això. He tingut algun client que és esportista i que fa maratons i quan ha estat lesionat ho passa molt malament. I ho passa malament per això. I més enllà de lo que vulgui, el fet de no poder sortir a córrer cada dia és un drama, perquè li falten aquestes endorfines. Falta aquesta morfina natural que dona un gran plaer després d'haver-te pagat una pallissa fent esport. A mi em passa amb el futbol dels dilluns, que és molt important, perquè jugo els dilluns, aleshores amb això ja aguanto tota la setmana i suposo que és això que parlava vostè, doctor, de les endorfines. Exactament. Que ajuda. I suposo que la Fundació de Nativitat, tot aquest tipus d'activitat, ja sigui molt la gent, suposo que noteu, és important. A veure, tot és important, però el que és fonamental per la gent gran és participar d'una manera o altra del que la societat és capaç d'oferir-te. És a dir, l'esport és un element d'interrelació entre les persones molt bo. Sigui jugant a petanca, com a vegades veiem la gent gran, o com sigui doncs amb l'aquagym, o siguin senzillament amb caminades, no? Caminades populars que la gent gran doncs va, escolta, a vegades vas a pobles i veus gent que amb una edat bastant avançada i caminant per muntanyes i dedicant-se 3 o 4 hores. Vull dir, tot el que sigui que a més afavoreixi la interrelació entre les persones més enllà de les de mobilitzar l'activitat física del teu cos. Anar a buscar bolets, per exemple. Per exemple. I menjar-se'ls després. Tot és una activitat física, no? Sol no, per això, eh? No, és veritat. Acompanyat, mai. I caminar tampoc sol. Exactament. Però llavors tot això jo crec que és molt bo i sobretot el que fa és que la gent no es despengi, sobretot la gent gran, que a vegades tens la sensació que a mesura que va creixent l'edat es va despenjant del que és el seu cercle. Totes aquestes petites coses fa que aquesta persona es vegi més activa. Allò que li passava amb ell, de que el dia que no té una hora de gimnàstica o el que sigui, ho troba a faltar, doncs imagineu-vos una persona que, a més, diguem, els seus cercles poden anar variant per edat o poden anar canviant i quedar-se més reduït. Clar, tot l'esport o l'activitat física pot ser un element fonamental d'envelliment actiu i saludable. No? I tot això serà bo, perquè sí, la gent practica esport, veu canals d'esport, com el de TV3, i parlant del Xavi Valls, tindrem una societat una mica més sana, més preparada, però vostè, doctor, potser també tindrà més feina o menys? No tindrà, jo penso que tindria menys, eh? Si la gent ho fes bé, tindria menys feina. Si ho fes bé, és important. És que tot es té que fer amb mesura i bé, i amb equilibri. Aleshores no ens podem passar, vull dir, o sigui, està bé que la gent faci esport, jo estic a favor de que la gent faci esport, el que passa que segons quins excessos, doncs porta que després hi hagi lesions i que hi hagi artrosis i que hi hagi desgast i hi hagi tota aquesta problemàtica. És que abans no hi havia potser aquesta falera, clar, hi ha un canal temàtic a la televisió del nostre país que es dedica només a l'esport, això abans era una mica inconcebible. Tenim gent que ara la falera aquesta per córrer, els maratons, hi ha un munt de gent, les triatlons, ara això de la pràctica d'esport s'ha convertit una mica com una mena de religió en aquest sentit. Sí, això està bé, és que hi ha països com per exemple Suècia que per exemple tot allò relacionat amb l'esport té un IVA disminuït perquè pensa, els que governen allà pensen que el esport s'estalviarà en malalties i de fet és així, per tant hi tenen un IVA més petit, més reduït, o sigui, tot això, les societats aniran avançant en aquest aspecte, però ja dic, tot en certa mesura i ben fet i en mida. Forma part de la prevenció també això. En això hem avançat molt per això, perquè jo recordo quan jo era petit que veia algú corrent pel carrer i era una cosa molt estranya, hasta la gent se n'enfotia, vinga, un, dos, i ara és la cosa més normal de bon veure la gent fer esport al carrer, a la muntanya. Ciclistes, hi ha un munt, espera, que et veig patint perquè no estàs agafant aquí, Pernil de Canvila, agafa una miqueta més. El talla perfecte, mira que és... El Pernil és bo, això? Això és fantàstic. Pel cos, per les articulacions... Això va molt bé perquè, a pesar del que la gent pensa que porta colesterol, no té colesterol. Jo en tinc de colesterol. Perquè aquest Pernil, que és extraordinari, suposo que deu ser ibèric, doncs aleshores l'àcid oleic no porta colesterol, sinó en tot cas porta bon colesterol. Del bo, del que necessitem. Això és important, tenir cura d'un bon àpat, d'un bon menjar
que en aquesta cultura del benestar suposo que també és important barrejar el que és la vida sana, pràctica esport i també una bona alimentació, perquè quan siguem grans i tenim una ciutat envellida, menys com a mínim que arribem amb una certa qualitat de vida i preparats per enfrontar-nos a la bellesa que tindrem i patirem cap allà al 2050, que tenim una ciutat bastant diferent, de gent gran. Diferent. Ni millor ni pitjor, diferent. Tenim que fer, jo diria una cosa que tindríem que fer, tots els possibles per poder morir-nos amb molta salut. Això sí. I si pot ser, no malalts. Menjant pernil de cruel. Exactament. Amb molta salut. I per morir-nos amb molta salut tenim que fer tot això. Amb el tema de l'alimentació, que és un tema que el doctor probablement coneixerà més que jo mateix, per exemple, nosaltres hem tret una guia d'alimentació per orientar tant a les persones com als cuidadors, perquè hem de pensar que a certes edats hi ha molta gent, el prescriptor és un cuidador, és o la filla, o és algú que l'està ajudant, que pugui tindre unes pautes d'orientació bàsiques en el tema de l'alimentació, tenint en compte aquells elements que són bastant freqüents en certes edats. I que llavors això és una guia que a més la poden treure a través de la pàgina web, és molt senzilla, és molt entenedora, està pensat perquè ho entengui la pròpia gent gran, i és una manera d'orientar a les persones, perquè clar, les persones grans a vegades tenen un sistema d'alimentació poc adequat, i això és més, a certes edats el nivell de malnutrició és molt evident, moltes vegades per la pròpia enfermetat, no perquè estigui malnutrit, sinó que les enfermetats o la cronicitat de les enfermetats que porten ja li dona uns certs problemes de malnutrició. Però vull dir, això passa. Llavors, clar, qualsevol cosa que faciliti, aquestes persones orienten més aquesta alimentació, que sigui molt més equilibrada, juntament amb l'activitat física, amb tot això, el que et fa és tindre un estat del benestar molt més adequat. Això és al cap i la fi l'important. Que és el que vols. Sí. O sigui, és molt important viure anys, però és important viure'ls bé. Bé, amb qualitat. Per viure'ls molt malament. Amb qualitat. Senyors, acabin el pernil perquè, a més, hem d'anar a dinar. No, això no ens troba la gana, al contrari, m'ha entrat més gana de menjar, si ens ho acabarem tot. I és un aperitiu. Un aperitiu, perquè, a més, obri la gana. Avui tenim el Madrid-Barça, per tant, tenim molta feina. Tenim molta feina i a tots vostès els esperem la propera setmana aquí, a la Gran Vida, amb més pernil, de l'amic de Can Vila, i els esperem, facin una bona vida, facin salut, i sobretot bon esperit, positius i optimistes. Gràcies per haver vingut, senyors. Fem un brindis i fins a la propera, eh? Gràcies. Vinga. Fins a la propera. Adéu-siau. Adéu-siau.